saps que hi són allà fins que passa, fins que la destral del mal pica la porta de casa. Sí, en els moments més durs sou el recipient de les nostres llàgrimes d'esperança. Ahir no us veiem per desgràcia, ara el vostre refugi és la millor farmàcia, impacients per donar-vos les gràcies. Avui a les 8 tornarem a sortir a la terrassa i alçarem les mans, sentireu les palmes, doncs us enviem un xic de l'energia que ara us falta. Veiem amb els veïns, somriem per les mirades, estem més a prop a cada instant que passa de sortir d'aquest pou d'aprenentatge on hem entès que no som res sense vosaltres, que els diners són papers i que res és comparable als cors que bateguen per virtut de la vostra màgia. Sentiu la força de la nostra ànima, doncs infants i avis també us acompanyen, ho he vist als seus ulls a través d'aquests vidres que avui brillen més perquè cuideu les nostres vides, i quan caigui el decorat del món seguireu donant-nos llums. Estem separats però mai hem estat tan junts, queda't a casa, ells i el planeta depenen de tu. I quan caigui el decorat del món seguireu donant-nos llums. Estem separats però mai hem estat tan junts, queda't a casa, ells i el planeta depenen de tu.